Hola, sóc el Pablo Macho de La Bella Otero i estarem al Tantarantana amb dos espectacles aquest novembre. Del 10 al 21 estarem amb Enterrando Dodot i del 24 al 5 de desembre amb Loco Amoris. Fa uns anys em va arribar la notícia que un tal Mitsuyuki Ikeda, un científic japonès, havia inventat la manera de fer comestibles els excrements humans. I això, evidentment, va donar lloc a moltes elucubracions. Aquesta idea de menjar la nostra pròpia merda em va semblar una molt bona idea d'obra absurda. Una de les raons també que em va portar a escriure aquest text és que fa anys em vaig assabentar que el Beckett havia deixat per escrit que no volia que la seva obra Esperant Godot fos representada per dones, que mai donaria els drets a algú que volgués fer un repartiment femení. I aleshores és una espècie d'homenatge troleo a Beckett, no? Perquè agafo el seu títol, el converteixo en un altre, en lloc de ser 4 personatges són 3. De Beckett admiro sobretot la capacitat de generar diàlegs en bucle que no es facin passat. Són diàlegs que es repeteixen una vegada, una altra, i tot i així segueixen tenint interès. I a nivell de temps i espai també el Beckett l'admiro molt perquè sempre és un lloc i un espai desconegut, és indiferent on estigui passant l'acció dramàtica. I això és una cosa que amb Enterrando Dodot he intentat portar. Sí que és veritat que és una distopia, que se suposa que és en un futur, i sí que és veritat que se suposa que és en un espai no gaire llunyà aquí, però no ho sabem, no? I l'interessant no és tant on i quan estigui passant les coses, fins i tot els noms dels personatges són Pipí, Papà i Popó, no? En homenatge també a Didi i Gogó. És igual com es diguin en realitat, no? Es posen aquests noms per jugar aquest joc absurd de la vida no té gaire sentit, però intentarem trobar-li. Al final, l'important del teatre no és tant què passa a l'escenari, sinó què ens passa a nosaltres com a espectadors. Crec que el Beckett és un geni en aquest sentit. Al final, les distopies no parlen del futur, sinó del present. O sigui, parlen de les pors que tenim la gent del present del que passarà en un futur. La vaig començar a escriure quan tenia 22 anys, cagat completament, mai millor dit, de què passarà en un futur. Som una mica la generació que ens hem menjat el marrón de tothom. Una generació que hem de lluitar contra el capitalisme, però a la vegada és tot molt precari i tenim com la responsabilitat de no acabar amb el planeta, però al final no som nosaltres qui tenim el poder. Fa molts anys que es parla, no?, de possibles blackouts i ara cada cop més. A Àustria ja estan fent refugis militars autovestits. El nostre món cada cop és més distòpic. Si la realitat és tan distòpica, doncs normal que fem distopies al teatre. Sí que és veritat que l'obra parteix d'una cosa com molt trista, no? Molt desgraciada, un món devastat en el qual hem de viure en refugis autovestits, subterranis i menjar la nostra pròpia merda. Però ho intentem enfocar des d'un punt de vista humorístic i absurd, i crec que en aquesta distopia és on trobem la capacitat d'imaginar futurs diferents. Aquests dos espectacles són dos viatges. Enterrando Dodot és un viatge cap al futur, no sabem a quin espai, però és un viatge. I l'altre espectacle, Loco Amoris, parteix d'un viatge cap al passat per parlar d'una experiència passada de l'Emma i meva, i a més està basada en un viatge perquè és una relació a distància. L'obra va bàsicament de viatges que fèiem entre París i Barcelona, molts en tren. I quin viatge ha fet La Bella Otero? La Bella Otero va sorgir en aquest moment en què estàvem entre París i Barcelona. Es pot dir que som uns viatgers teatrals.